El Consell Internacional dels Museus celebra des de l'any 77 el Dia Internacional dels Museus i a les Terres de l'Ebre no som excepció en celebrar-ho. Tenim a Toni Cartes, tècnic del Museu de les Terres de l'Ebre, per explicar-nos-ho. Primer, posa'ns una mica en situació sobre l'edició d'enguany, a què es dedica. Bé, cada any el Consell Internacional de Museus dedica la celebració d'esta jornada a un tema concret i enguany ha elegit els museus per una societat sostenible. Cada any intenta que els museus, aquesta jornada, tingui a veure en la contemporaneïtat. I heu preparat un parell de rutes al llarg d'este proper cap de setmana. Explica'ns una mica primer la ruta del dissabte. Sí, enguany és la primera vegada que organitzem en forma de ruta i ho hem organitzat una ruta dissabte de tot el dia i una ruta també diumenge de tot el dia. La de dissabte és les formes de vida del Montsià, formes de vida sostenibles, formes de vida tradicionals, i comença a les 10 del matí al recent estrenat Centre d'Interpretació dels Productes del Delta d'Amposta, el punt Ebre quilòmetre zero, i allà se farà una petita visita a l'exposició permanent que té aquest equipament i tot seguit s'anirà al Centre d'Interpretació de les Barraques del Delta, que està a Sant Jaume d'Enveja, i l'última parada del matí serà el Museu de la Mar de l'Ebre de Sant Carles de la Ràpita. Tot i que sigui una ruta que digui també clar que qui vulgui anar només a una activitat o no pugui començar a les 10 i vol començar a la 1 o anar a les activitats de la tarda, que també ho pot fer d'esta manera. I la ruta de dissabte continua també per la tarda, visitant els centres d'interpretació de Freginals o de la Serra de Montsià, Godall, centre d'interpretació de la Serra de Godall, i el centre d'interpretació de la Vida a la Plana a Santa Bàrbara. Tot això, la gent que us en vulgui informar més àmpliament, o suposo que també s'hauran de fer inscripcions, o simplement assistir allà? No cal fer la inscripció, sinó a l'hora que diu tant a la web com als fulletons, com als cartells que trobareu repartits una mica per tot arreu, a l'hora que comença cada visita és estar en aquell equipament que interessi a l'usuari i afegir-se a la gent que vingui fent la ruta i començar a partir d'allà a participar en l'activitat. Molt més simple encara, no? Que si has d'inscriure't i tal, perquè suposo que tampoc vos porta un perill de veure's desbordats. No sé, en 3 anys si ha pogut passar. No, per desgràcia no morim mai d'èxit, però sí que, suposem que seran grups que siguin manejables. A més, els guies estan acostumbrats ja, per tant, i els equipaments poden rebre grups d'hasta 50-60 persones sense problemes. Les activitats també que són gratuïtes, és a dir, no s'ha de pagar en entrada ni es paga el guiatge, tota l'activitat és completament gratuïta. I de cara al diumenge, unes rutes més arqueològiques. Sí, la ruta del diumenge se la centrem en l'arqueologia, és una ruta més acotada perquè tenim tot el matí que es fa a Amposta. Primer és visitar el Parc Arqueològic de la Carrova, la vila romana i la torre medieval que es poden visitar. Després se va visitar el Museu de les Terres de l'Ebre i a la tarda se visiten els 2 equipaments que hi ha al canal, el Poblat Ibèric de la Moleta del Remei i la Casa O'Connor com a centre d'interpretació de la cultura dels hiverns. I en 3 anys, quina mena de rutes heu preparat? Rutes, dius que enguany és la primera vegada que es fa així, què heu fet altres anys? Els altres anys normalment s'han organitzat jornades de portes obertes, s'han organitzat tallers, depèn una mica això de la temàtica i de com podem vincular la temàtica que proposen els nostres equipaments. Però sí que sempre hem optat per lo que és això, jornada de portes obertes, sempre que sigui entrada gratuïta, perquè ja també quan naix el Dia Internacional dels Museus, l'origen naix com una ocasió de poder apropar més els museus a la societat. A l'època en què això naix, una de les limitacions importants era el taquillatge, la taxa, preu o entrada que s'havia de pagar per accedir a aquests equipaments, i la idea en aquest dia és intentar que gent que normalment no podia accedir a aquests equipaments pugui fer-ho. Per això també se continua i es promou molt el que és això, el tema de visita guiada gratuïta, que no hi ha que cap activitat sigui de pagament. Això de que el Consorci o el Consell Internacional vos posi un tema cada any, vos limita o tot el contrari, és una facilitat? A veure, ell proposa, tampoc t'obliga que el seguisques, però també a vegades és un repte, de com, jo tinc un equipament i vull confluir en les idees en el lema que ens estan proposant a nivell internacional, com ho puc fer. Llavors acaba sent també moltes vegades més una motivació de com el meu equipament el faig que lligui en esta proposta a nivell internacional. Enguany potser ho heu tingut molt fàcil, ja que teniu moltes equipacions dedicades a la vida tradicional, en aquest cas del Montsià. El complicat és més organitzar-ho, perquè clar, el Consorci ha anat creixent, són molts equipaments, i també la manera de que no se mos solapi l'oferta, que és un problema que hem tingut a 3 anys, de solapament, de que a les 11 tens 2 visites i la gent ha de triar o una o l'altra,
I enguany per això també proposem de fer una ruta. Evidentment la temàtica de molts dels equipaments que tenim enguany sí que ens juga a favor, no? Però tot i així sí que tenim el hàndicap de que en som molts, però que d'esta manera sí que ho hem pogut solucionar. I a més enguany, a part de la novetat de fer aquestes dues rutes, heu preparat uns premis. Sí, enguany com que volem també premiar aquella persona que de veritat estigui interessada per la cultura i que faci una de les rutes completes. O sigui, no cal fer les dues rutes completes, no cal anar tot el dissabte i tot el diumenge. Si hi ha molta gent que ho vol fer per nosaltres, perfecte, però si algú només pot fer tota la ruta del dissabte o tota la ruta del diumenge, qui la completi optarà a un premi. Se sortejarà entre aquelles persones que hagin fet la ruta. Hi haurà premi individual, que és un any de subscripció gratuïta com a amic i col·laborador del Museu de les Terres de l'Ebre, en accés a tots els avantatges que això comporta. I per a la família o grup que acabi també la ruta de manera conjunta, se sortejarà un lot de productes de quilòmetre zero, no? Jugant també en el lema de la societat sostenible i per afavorir també el sector primari del territori. Perfecte, moltes gràcies. Doncs ja ho sabeu, si voleu participar, sigui per aconseguir el premi o no, ja teniu un bon pla per aquest cap de setmana als museus de les Terres de l'Ebre.